documentació. El mateix dia que el govern de la República s'instal·la a València, arriben a Moscou 7.800 caixes amb les reserves d'or del Banc d'Espanya. Quin interès havien de tenir, diríem, les democràcies o les potències democràtiques en defensar aquesta república que caminava en una direcció potser tan soviètica, o potser tan socialista, o potser tan proletària, o potser tan anarquista. La defensa de Madrid sense institucions ni or, però amb una càrrega simbòlica evident i amb uns ciutadans que des del primer moment pateixen el rigor del combat, s'imposa. I fins a Madrid arriba Durruti. Yo recuerdo muy bien cuando la tarde en que Durruti llega con su unidad a Madrid y se reúne con nosotros en la Junta de Defensa. Le estoy viendo, ¿no? Nos hizo una impresión muy favorable a todos porque había dicho renuncio a todo menos a la victoria. Però Durruti, el gran líder anarquista, cau ferit de mort el 19 de novembre a la ciutat universitària. Encara ara no hi ha unanimitat sobre les causes de la mort. Lo que he leído de algunos de sus guardaespaldas es que en una retirada a él se le dispara su propio naranjero y muere como consecuencia de eso. El cuento del naranjero es un cuento. Al Durruti la bala li va entrar per darrere. Per aquí, per sobre l'ombro. Joan Porta era un metge de Lleida, de 24 anys, que la Generalitat havia mobilitzat al front de Madrid. Vam sentir un tiro, vam sortir de seguida del puesto de socorro, que era una taverna, i vam veure un cotxe que marxava fluent, i un soldat em va dir, diu, el Durruti se li ha disparat la tercerola i l'han portat urgentment a operar. Ja se va quedar a la sala d'operacions. La bala li surt pel cor, com la volta. Jo tinc la convicció de que Durruti va ser víctima de la contrarrevolució. Aquesta fotografia de la mortalla de Durruti va ser censurada per evitar mals majors. Milers de persones van assistir al solemne enterrament per la Via Laietana, rebatejada Avinguda Durruti. El seguici anava encapçalat per les màximes autoritats de la Generalitat. Al costat de companys, el cònsol de l'URSS i darrere d'Antonov Ovsienko, Andreu Nin. Tot seguit, la plana major de l'anarquisme, Mera, Santillán i el ministre García Oliver. Un mes després del funeral, crisi en el govern de Tarradellas. Andreu Nin, un contundent antiestalinista, ha d'abandonar el Consell. La paranoia de l'estalinisme ja havia posat, diríem, el dit sobre el cap de Nin i sobre el cap del PUM. El PUM va perdre la batalla política amb el PSUC, perquè el PUM volia ser l'hereu de la FAI, volia ser l'avantguarda revolucionària que dirigís la revolució socialista. Aquesta batalla política la perd. I els anarquistes perden el control sobre la distribució dels queviures i la policia a favor dels comunistes. La crisi de govern coincideix amb el problema dels 300.000 desplaçats a Catalunya. La Barcelona, allunyada del front, comença a patir restriccions. Son las nuevas juventudes, sueñan con una España que será, sienten por todos los caminos, para caer de libertad. Con nuestra juventud, para conseguir su sueño de triunfar, que se goce alcanza a caminar. Al març de 1937, la Generalitat convoca una setmana dedicada a l'Exèrcit Popular. Tots els consellers i ministres anarquistes donaran suport a l'acte.
Treballadors de Catalunya, us dic que l'organització confederal, que l'organització anarquista dona en aquest acte una prova més del seu sentit de responsabilitat. I tothom que vulgui anar en Han estat cridades a les armes les lleves dels anys 1932 al 1936. La terra catalana està orgullosa d'aquesta joventut decidida que deixa les eines del treball quotidià per empunyar el fusell. Clar, que hi ha molts joves que no s'apunten a defensar la república, i quan a Catalunya s'intenti, s'estableixi el servei obligatori, el número de desertors és enorme. Tant és així que la policia va pels bars mirant la documentació de la gent a veure si està en edat militar o no. Hi ha aquesta tercera Espanya a tot arreu de gent que no vol anar a la guerra i que no volen ser res d'aquestes històries. Els sectors més radicals de la CNT-FAI no entenen com els consellers i els ministres llibertaris col·laboren per enfortir l'Estat, mentre que ells són titllats d'incontrolats quan ja no ho eren. Nosotros quisimos colaborar con todos y mira cómo nos resultó la cosa, que además de tratarnos de tribus salvajes, nos fueron dejando de lado y perdimos también. Queriendo colaborar, también se perdió terreno. Este proceso de reconstrucción del Estado, necesario en todo proceso de revolución, necesario evidentemente para ganar la guerra, mentre que ells són titllats d'incontrolats quan ja no ho eren. Nosotros quisimos colaborar con todos y mira cómo nos resultó la cosa, que además de tratarnos de tribus salvajes, nos fueron dejando de lado y perdimos también. Queriendo colaborar, también se perdió terreno. Este proceso de reconstrucción del Estado, necesario en todo proceso de revolución, necesario evidentemente para ganar la guerra, un sector del anarquismo lo considera contrarrevolucionario. Pero un sector minoritario, porque, insisto, la mayoría de los anarquistas se incorporan a ese proceso de reconstrucción del Estado. todo el poder para el gobierno, movilización general y servicio militar obligatorio, urgente fortificación de las costas, eficiente industria de guerra, mando único, plenitud de acción del Consejo Superior de Guerra. En un ambient de tàcita guerra dins la guerra, el govern va prohibir la manifestació